Europea de la Mobilitat és una campanya de conscienciació per a recordar als ciutadans les conseqüències negatives de l'ús excessiu del cotxe. I no podia respirar. I tampoc podia volar. Havia arribat la contaminació. Estiro el brazo para que Rubén, el conductor, me vea y me recoja. Tantes ganes d'agafar el volant. El volant. Anem de passeig. Pi, pi, pi. En un buscanyet. Pi, pi, pi. T'ha agradat l'activitat? Molt. Es molt graciosa y muy educativa. Además se familiarizan con una manera de moverse por su entorno y facilitan también la autonomía. Y 113 a las 3. Ets com una tempesta, però els mesos són com l'horitzó que a mi se m'emporta. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va, pensa que sols diré fins que més no podré. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. La vida és una festa, benvinguts a viatjar, així que tots i totes anem a cantar.